Entre els estels més insospitats hi vivien amb gran inquietud uns marcians siderals rus. Un bon dia van advertir una tonalitat vermellosa a l'espai. I a l'esfera terrestre, què podien veure? Un petit poble no identificat. Haurien d'esbrinar quins eren els misteris i misenteris d'aquell poble. I per aquesta acció varen reclutar un tal Francesc, en Francesc Marcià. Amb gran traça van modelar-li unes factils opcions terrícoles. Van inserir-li una mena de dialecte lingüístic, el Barcido Charneros. I a Duc el varen dotar d'unes habilitats musicals fins ara insospitades. En Francesc vola i faria cap a la seva nova pàtria a bord de la nau el Rossinyol Centenari. Podria ser una nova esperança per al poble no identificat.